2018 no pinta mal i pareix que anem a superar aquest recolzament que hem tingut des de l'inici de la legislatura per part del govern valencià. I així he de destacar molt especialment el treball que des de la Direcció General d'Administració Local està fent-se per municipalisme, recolzament que sentim tots i cadascú dels ajuntaments del País Valencià, i el fet important de que el director general de Toni Suc hagi donat compliment a un dels deutes, a una de les reivindicacions que el municipalisme ve fent des de fa dècades, com és la creació per part del govern valencià del Fons de Cooperació Municipal, que enguany, per segon any consecutiu, anem a rebre tots els ajuntaments del País Valencià, encara que malauradament els ajuntaments de la província d'Alacant no anem a tindre el mateix recolzament que les altres províncies, perquè, com sabeu, la Diputació d'Alacant no ha volgut recolzar el municipalisme, recolzar els ajuntaments i sumar-se al fons, com sí que han fet les Diputacions de València i de Castelló. Però bé, volia destacar i volia agrair molt especialment a Toni el recolzament i l'aposta pel municipalisme del govern valencià, i sense més ja li passo la paraula. Moltes gràcies, Toni, moltes gràcies, alcalde, regidors. El govern valencià ha fet una aposta important per el municipalisme. No? Nosaltres entenem que els ajuntaments, des de l'àmbit de la col·laboració administrativa entre ajuntaments i Generalitat, són un eix essencial, no? Són un eix tremendament important des de lo que és l'estratègia de prestar bons serveis a ciutadans i sobretot de col·laborar, no? per a que els serveis públics siguin de qualitat. Tots sabeu que hem llançat diversos projectes en quant a col·laboració, el programa Edificant en el tema de les escoles, el programa de xarxa llibres per a garantir els llibres de text a tots els xiquets, ara en aquests moments també el programa que s'està fent de col·laboració en els ajuntaments per al tema dels palaus de justícia, etc. No? Però això és un poc l'objectiu de la Generalitat Valenciana, el fer que el municipalisme valencià a tots els nivells siga potent. I en aquesta línia hem marcat pues, el que des de presidència de la Generalitat, les ajudes i la col·laboració llancem per a l'any 2018. Com bé ha dit l'alcalde, el Fons de Cooperació Municipal, després de 20 anys anunciant-ho que no s'havia creat, pues, garanteix almenys una ajuda important als nostres ajuntaments, en tant en quant que els ajuntaments disposen de recursos per a fer allò que consideren oportú, és a dir, que no va dirigit ni marcat a cap activitat, sinó que des de l'autonomia municipal fan el que consideren. En aquesta línia, la presidència de la Generalitat va traure dos línies de col·laboració en els ajuntaments que venen a recollir unes aspiracions de molts dels ajuntaments valencians. Són línies sustentades en fons FEDER, i la primera d'elles era la que fa referència a l'eix 4 del programa operatiu 14-20, que com sabeu és el programa que la Comissió Europea té aprovat per a la Comunitat Valenciana, i un dels eixos és l'eix 4, que és el foment de la mobilitat en característiques d'estalvi energètic i de facilitar la utilització de mitjans de transport alternatius a lo que és el consum del petroli i de la gasolina, no? De lo que són els elements fòssils que tant perjudiquen en aquests moments al nostre medi ambient. Aquesta línia de treball de l'eix 4, la Generalitat Valenciana, presidència de la Generalitat, va incorporar un muntant total de 7.320.000 euros per ajudar els ajuntaments de la nostra comunitat.
La Comissió Europea t'obliga a que financem el 50% dels projectes que es presenten. En aquest cas, l'Ajuntament d'Alcoi va presentar el projecte a la línia 4, el tema de la mobilitat sostenible, i en aquest sentit va presentar un programa que és l'eix municipal del cicle vianants integrador de la trama urbana amb vies verdes que incideixen a la ciutat d'Alcoi. És un programa que ara després, en tot cas, vos explicar l'alcalde en què va consistir. El cost total del programa presentat era de 994.000 euros i l'ajuda que anem a concedir-li per al desenvolupar el programa és de 410.994 euros. És a dir, nosaltres financem el 50% del programa, excepte l'IVA, que la Comissió Europea pues, no ens permetix el finançar-ho. Val? En aquest sentit, pues, entenem que és una aposta important per lo que és la nova mobilitat urbana que en moltes ciutats, en molts llocs s'està fent, i nosaltres només que mostrar la nostra satisfacció per ajudar-vos en 410.000 euros, que ja és una part important de lo que és el projecte. El mateix sentit té el programa que vàrem traure des de Presidència també d'ajudes per a la protecció, conservació i recuperació dels béns patrimonials culturals valencians. És l'eix 6 del programa operatiu 14-20 de Fons Europeus de Desenvolupament Regional, de Fons FEDER, i en aquest sentit la Presidència de la Generalitat va incorporar una quantia de 40 milions d'euros per a fomentar lo que és la recuperació del nostre patrimoni cultural, arqueològic, artístic, etnològic, lligat també a lo que és l'activitat econòmica, vol dir a l'activitat turística fonamentalment, perquè després si hi ha que avaluar, hi ha que quantificar l'increment de l'activitat econòmica que produeix l'operació, que produeix la inversió. No? Això és un dels elements essencials que la Comissió Europea ens planteja, i és que tot tingui una repercussió econòmica, bé número de visitants, bé en l'activitat que se pugui generar en l'entorn que s'ha rehabilitat, etc. És a dir, no financem mai elements que no puguen ser visitables. Això és una de les característiques essencials. Posarem 40 milions d'euros i el total de projectes han sigut 186 dels municipis que s'han presentat a aquesta ajuda, també es finança el 50%, i en aquest cas l'Ajuntament d'Alcoi va plantejar la rehabilitació dels edificis industrials de primera aigua en el conjunt històric del Molinar. Vale? Esta obra, la valorada a l'Ajuntament d'Alcoi en 1.201.954 euros, i l'ajuda que anem a donar-li és de 496.675 euros. Vora mig milió d'euros per a col·laborar en la inversió d'aquesta obra. La de l'eix 4, la de mobilitat, ja tenen la resolució, val? Que ja l'hem firmat la resolució, i la de patrimoni cultural eixirà en breu ja la resolució, perquè vist ja l'expedient està tot complet i per tant no tardarà gens en eixir la resolució. El total, per tant, en aquests dos programes que aportem a l'Ajuntament d'Alcoi està quasi al voltant del milió d'euros. Jo crec que és una aposta clara i manifesta, no?, que des de la Generalitat Valenciana estem fent per a col·laborar i ajudar en aquest cas a l'Ajuntament d'Alcoi a desenvolupar aquestes dues grans accions, com és el tema de la mobilitat urbana sostenible i com és el tema de la rehabilitació del patrimoni. Tot això, ja vos dic, va en l'aposta del municipalisme valencià, és a dir, el nostre objectiu és que els ajuntaments valencians col·laboren conjuntament amb la Generalitat per a posar en valor allò que tenim. En el cas del patrimoni, per a posar en valor el patrimoni històric artístic, que en tenim molt i que anem a fer inversions molt importants al llarg de tot el país, amb multitud, ja vos he dit, 186 projectes que s'han presentat, i en el tema del compromís de la mobilitat urbana sostenible per a intentar evitar l'emissió de gasos
i sobretot la utilització de recursos fòssils que contaminen el medi ambient, afavorint la creació de carrils bici, l'adquisició d'autobusos elèctrics i planificar una mobilitat que no afecte al medi ambient. Això és el compromís de la Generalitat i jo mostro la meva satisfacció per la valentia, no?, de l'Ajuntament d'Alcoi i del seu equip de govern de presentar i de tirar endavant projectes d'esta magnitud, que són projectes tremendament importants i sobretot molt agraït de que puguem vindre avui, no?, a explicar-vos-ho i sobretot a sometre-vos a les qüestions que vosaltres considereu. Moltes gràcies, Toni, i la veritat és que poder comprovar aquest recolzament directe de la Generalitat Valenciana, del Govern Valencià, a l'Ajuntament d'Alcoi en dos projectes que per nosaltres són importantíssims, perquè són dos projectes que van a contribuir a transformar i a millorar la nostra ciutat, és algo que hem de valorar molt positivament. Estem parlant de dos projectes, uno de mobilitat urbana, que va contribuir a aquest procés de canvi pel que estem apostant per a modificar, per a canviar els usos, la forma de viure, de conviure, la forma de conviure a la ciutat d'Alcoi apostant per una mobilitat sostenible. Estem parlant d'un carril, d'una via ciclopeatonal de 4,5 quilòmetres que va unir tres barris de la ciutat, el barri de Batoi, Santa Rosa i la zona nord, que va a connectar 5 centres educatius, que va a connectar tres zones industrials de la ciutat, com és el Castelar, com és Cotes Altes i com és Cotes Baixes, i que va a suposar una gran aposta per aquesta mobilitat sostenible i, per tant, per la millora del medi ambient, per la millora de la vida i la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Estem parlant també d'una via ciclopeatonal que no només té aquesta vessant de millora de la mobilitat urbana, sinó que també té una projecció des del punt de vista turístic. En primer lloc, perquè connecta gran part de la ciutat amb l'inici d'aquesta ruta BTT que hem aconseguit homologar i que està sent un motiu més d'afluència de turistes a la nostra ciutat per gaudir dels nostres paratges naturals. I també perquè connecta les vies verdes des del terme municipal d'Ibi al terme municipal de Cocentaina. Com sabeu, estem treballant per a recuperar l'antiga via del tren Alcoi-Gandia com una via ciclopeatonal, com una via verda que potenci el turisme, i en aquest projecte aconseguim completar en tot el recorregut urbà aquesta via connectant també en direcció cap a Ibi. Per això també dins del projecte no només es construís una via ciclopeatonal nova de 4,5 quilòmetres, sinó que també millorem la via actual des de Batoi a la Sarga, que són 5 quilòmetres. Per tant, estem parlant de completar aquesta via de 10 quilòmetres pels quals transcorre en tot el terme municipal d'Alcoi. Es podrà connectar, ja dic, des del terme d'Ibi al terme de Cocentaina i tot el recorregut que transcorre per la ciutat d'Alcoi estarà complet. I el segon projecte, també un projecte importantíssim per a la ciutat, és el de recuperació i posada en valor del conjunt industrial del Molinar, el conjunt de la part de les primeres àvies, perquè ahí el que pretenem i el que anem a fer és un centre d'interpretació de la indústria valenciana, perquè tenim la millor mostra d'arqueologia industrial de la Comunitat Valenciana, i dic que és la millor perquè és la primera, perquè va ser l'origen de la indústria a la Comunitat Valenciana, i per tant és un punt en el que podem explicar per què només de tot el País Valencià la indústria, la revolució industrial va començar
Alcoi, al mateix temps que al País Basc i al mateix temps que a Catalunya, pot ser aquest gran centre d'interpretació de la indústria, en el que no només anem a crear aquest centre a la fàbrica de Solers, sinó que anem a consolidar la resta de l'arqueologia industrial que n'hi ha al voltant, i també a recuperar l'antic circuit de l'Àuia, recuperant també les rodes hidràuliques, perquè és la millor forma de que tots aquells que ens visiten puguen entendre, puguen comprendre per què gràcies a aquesta força dels rius, gràcies als barrancs de la nostra ciutat, va ser possible aquest procés d'industrialització al Coi, que després va ser l'origen de la resta de la indústria valenciana. Per tant, un projecte de recuperació patrimonial, però, com deia Toni, un projecte turístic generador de valor, generador d'atracció turística a la nostra ciutat, perquè no n'hi ha un conjunt arqueològic paregut a cap altre lloc de la comunitat valenciana, i per tant va ser del punt de vista didàctic, pedagògic, turístic. Ara està apostant-se molt per Europa, en Europa hi ha una tendència en què molts turistes busquen el turisme d'experiència, el turisme arqueològic, conèixer i viure i entendre la història de cada un dels territoris, i així tenim una gran oportunitat que és possible gràcies al recolzament de la Generalitat Valenciana. Ara estem redactant els projectes d'execució. El que vam presentar a sol·licitud va ser una memòria valorada i ara ja m'he encarregat els projectes d'execució. Els ajuntaments que els que portem ja alguns anys gestionant l'administració local i hem viscut l'anterior legislatura i hem viscut esta, hem comprovat com aquest recolzament s'ha incrementat d'una forma importantíssima. Ja dic, l'any passat va ser la major inversió dels últims 15 anys, pràcticament duplicant la inversió que havíem obtès en anys anteriors, però jo crec que si això és important, també és important, quan parlem de recolzament, és aquesta complicitat que n'hi ha, aquesta ajuda, aquesta voluntat de facilitar les gestions, de facilitar per a un ajuntament, que sempre és complicat, qualsevol expedient, qualsevol mesura que vulguem prendre, no tots són els diners. També és important el tindre una administració autonòmica que està també al servei dels ajuntaments i està facilitant i ajudant a que els ajuntaments puguem dur endavant els nostres projectes. Ara, el Fons de Cooperació són 40 milions d'euros, que són recursos propis, són fons propis. Estos fons són fons FEDER 27.320, però tenim 20 més perquè les sol·licituds excedixen dels 27.320. Fons, recursos propis, anem a aportar al voltant de 10 milions. L'aportació de FEDER són 27.320 més 20 de fons propis. Val? Això ens ha possibilitat, ens ha donat la possibilitat de fer tots els projectes que ens han presentat i no excloure'n a ningú. Per què? Perquè la Generalitat ha aportat fins a el que s'ha demanat. En aquest cas no farà falta gastar-nos els 20 que aportem, perquè farà falta uns 10, 27 més 10 o 12, una cosa així, en funció ja... Ara estem ja ultimant tots els detalls, però el que hem fet a l'esforç és perquè tots aquells que hagin demanat tinguin l'ajuda. El carril bici, el cost de l'actuació sense IVA són 994.000, i el financia... No, perdona, 994 sense IVA. Sense IVA, 821, i el financia 410, i del Molinar són 993 i el financia 496. Pràcticament són 2 milions d'euros, i 1 milió l'aporta l'Ajuntament i 1 milió l'aporta la Generalitat.